La reparació i la restauració de llibres que es fa a la Biblioteca de Filosofia i Lletres assegura la preservació i la conservació del fons bibliogràfic. Adaptem les instal·lacions per a protegir els llibres i evitar que la llum els decolore, que la calor degrade els materials i desencole els lloms, que la pols els taque, que la humitat no hi produïsca fongs, etc. Sabem que l'ús continuat dels llibres fa que aquests perden la forma, que caiguin algunes pàgines, que les cobertes i els lloms es facin malbé, que els cantons es dobleguen, etc. A més, en altres ocasions, els llibres han estat reparats sense tenir en compte les tècniques adients i els materials utilitzats els causen un empitjorament més gran. Per això, el personal de la biblioteca fa tasques de reparació dels llibres empitjorats. Per exemple, es desmunten exemplars, se'ls lleven les grapes i els elements que es rovellen, es cusen quadernets, s'afermen lloms, s'hi reposen cobertes, s'insereixen fulls, s'impelta paper, es netegen taques, s'enquadernen, etc. La premsa, el martell, el serruig, la tarlatana, els pinzells, els adhesius amb metilcel·lulosa, les teles, la taula de tall, la plegadora, el llapis per a prova de pH, els papers i cartons lliures d'àcid, les capçaleres, etc. són instruments d'ús habitual a la biblioteca. Ja sabeu l'atenció que posem en la cura dels llibres. Només ens queda demanar la vostra col·laboració en la preservació de la col·lecció i que ens comuniqueu quins llibres de la biblioteca trobeu fets malbé perquè els reparem.